L'objectiu de tenir un equipament d'educació ambiental a les platges de Barcelona és donar a conèixer aquest ecosistema que tenim a la ciutat, posar-lo en valor, fer que la gent el conegui i l'estimi, i també és un dels motius pels quals les platges de Barcelona poden tenir el distintiu de bandera blava. Fem ús de les platges, no? I doncs tenim aquest equipament d'educació ambiental que ens pot ajudar a conèixer realment el que tenim, no? Perquè en fem ús, però potser no coneixem l'equilibri fràgil que tenen les platges, i és una molt bona manera de complementar el dia de platja.